Ani, com estàs? Això, refredat. Ja m'has dit que estaves refredat abans, sí, és veritat. Escolta, bueno, mig Catalunya està refredada. Sí, home, i tant, i tant que sí. T'agraeixo molt que hagis vingut. No, res. Que sé que no t'agrada molt anar pels llocs a fer entrevistes, però... Però, per tant, si has volgut venir al fax, escolta'm, vagi per endavant l'agraïment. Comencem parlant del Consell Assessor per l'Impuls del Fòrum Cívic i Social pel Debat Constituent. Pur no és, eh? Ho has pogut dir tot sencer. Tot sense ofegar-me. Déu-n'hi-do, Lluís Llach presideix aquest Consell Assessor per l'Impuls del Fòrum Cívic Social pel Dret Constituent. Tot això què és, Lluís? Explica'ns-ho bé. Això, en el fons, és un repte, jo crec que molt interessant, que consisteix en autoconvocar la gent d'aquest país, que des de fa tants anys ja fa... A mi m'agrada dir que fa ja 6 anys que ens estem constituint a sobre. Sí, t'ho vaig sentir l'altre dia. Sí, és que, clar, ens constituïm a nivell de territorial, ens constituïm a nivell de quina forma de país, si república o monarquia, quina forma de democràcia. I, per tant, jo crec que seria... És un repte útil perquè la nostra gent, tota la gent, de la manera més inclusiva que possible, i estem obsedits amb això, puguin decidir què volem ser, qui volem ser, com volem ser. No, no se m'acut dir-ho d'una altra manera, no? A través d'un debat constituent, primer, molt participatiu, feta força de convocatòries de la gent, primer amb taules petites. Volem que hi hagi molt de debat i, per tant, la gent se convocarà a través de taules on no hi hagi més de 12-15 persones, ho hem d'acabar de definir. A partir de quan això començareu a fer? Això nosaltres comencem a treballar ara, o sigui, comencem a fer territori ara per preparar-ho. Quan ho tinguem preparat, calculem que serà cap al mes de juny, després de les municipals, perquè era una manera també de no incidir en problemes més grans. Val, per no interferir. Però, per tant, el que es pretén, entenc, Lluís, és intentar saber quin país volem. Sí, definir-ho... Encara no ho sabem, quin país volem, Lluís. Ens ho compliquem molt, els catalans, això. Però no ho hem pogut fer mai, eh? Ja. Un procés així no l'hem pogut fer mai. I jo crec que, a més, que tenim moltes coses a decidir, és una manera de guanyar el temps, també, és una manera de posar-nos d'acord i de deixar d'alguna manera, bé, quan s'acabi el procés, deixar tot un entramat de valors i principis sobre els que la classe política li correspondria fer una Constitució, si vol, evidentment. Per tant, l'objectiu final és la Constitució de la República? No, elaborar això... la Constitució, dic. No, és que això, si és una república o monarquia, imagina't, serà la gent. Ara no m'ho preguntis a mi, perquè jo sí, eh? Però sí? Jo sóc republicà. No, que ho ets, ja ho sé. No, per això... si ara és república, si això és fer república, el que estàs fent ara. Home, pot formar part de fer la república molt més ràpidament i molt més efectivament. Eh? Jo sóc de la gent, per això per tu aquest... que vaig proclamar la república en el Parlament i m'ho vaig creure, ja i després vaig acabar molt decebut. O sigui, que tot el que pugui fer per acomplir aquell somni, hi seré. Sí, perquè tu no havies deixat la política? Jo estava al Senegal sota dos cocoteros escrivint llibres. I ara què passa? M'han enredat com una mona. Ben enredat, no? La meva vida és un fracàs absolut. Però bé, estic content perquè penso que potser puc servir per això. I si t'ho demana una persona com el president, l'honorable president Quim Torra, que també està aquí perquè s'hi ha trobat, doncs tenim estranyes complicitats. Sí. Clar, per tant, ara explicaves, jo estava al Senegal, sé que amb tot el que va passar després dels fets d'octubre vas quedar molt tocat, vas deixar la política, vas deixar el Junts pel Sí... Sí, però no ho vaig deixar per tocar, sinó perquè a les properes eleccions no hi havia alternativa unitària. Ja. I jo pensava que només podia ser... útil servir per alguna cosa amb una candidatura unitària, perquè no em sento polític en el terme profund, verídic de la paraula. Per tant, tot això que fas és d'alguna manera intentar sentir-te útil, sabent que hi ha gent a l'exili, gent a la presó, que tu has format part de la proclamació d'aquesta república i que hi ha gent que no n'ha pagat tant les conseqüències, i la manera de col·laborar-hi és amb això. Sí, però el que voldria deixar ben clar és que a mi em sembla que, abans que res, som demòcrates i que, malgrat que jo tingui tots aquests sentiments, el que jo no em pertoca ni vull fer
ni cap de les persones que he triat perquè estiguessin en el Consell volem fer ni ens pertoca, és predeterminar el futur polític d'aquest país. I per això, nosaltres, malgrat les nostres idees, diem que qui ho ha de decidir és la gent. El país, clar. Després d'un procés de debat molt important i molt intens. Per tant, entenc que quan ja ho sapigueu, Lluís Llach ho deixarà i se'n tornarà al Senegal? Home, jo... A la que puguis! No? Hi ha un moment, que serà molt interessant, que és que ho hem dividit en dues fases. Sí. Bueno, ara hi ha la fase secreta, que és la preparació, però després la fase de debats, i després s'autoconvocarà un conjunt de persones que nosaltres en diguem l'Entesa Nacional pel Treball Constituent, que serà la forma dels pactes nacionals que hi ha hagut aquí, com el de Rigol o el de Lluís Ignasi i Helena, i aquesta gent és la que regirà i aixoplugarà el Fòrum Cívic i Social, per això és tan llarg. Déu-n'hi-do. Sí, ja ens ho aprendrem, ja ens ho aprendrem. I el Fòrum Cívic i Social agafarà tot el material que la gent ha definit en aquestes taules de debat, sobretot volem que hi hagi debat, en les temàtiques també, i ho, diguem, refinarà no a la manera de la Fiscalia, sinó a la manera més honesta. L'altre dia, quan fèieu la presentació, et vaig sentir dir que la gent està desmobilitzada i que cal motivar-la. No. No vas dir això? No, deia que feia molt de fred i que la gent potser estava desmobilitzada, però que estava molt motivada. És veritat. I ho estava molt motivada. Per tant, la desmobilització l'atribuïm al fred, bàsicament. Jo, bàsicament. Única i exclusiva. Jo quan veig les iaies com jo fent, com es diu, en castellà és bolillos. Fent ganxet, ganxet. Allà davant de la presó de la Dolors Bassa. Hem vist coses que en un altre país, si això fos Amèrica, tindríem ja 20 pel·lícules per Oscars plorant tothom. El que ha fet aquest país durant aquests anys, genèricament, però amb els presoners, ha sigut una demostració de creativitat cívica, de solidaritat preciosa. I jo, mentre es vegi les iaies al davant, o sigui, nosaltres al davant... No perds l'esperança, no? Com no perdo l'esperança? No, t'ho dic perquè precisament el dia del trasllat dels presos, perquè rius, el dia del trasllat dels presos a Twitter hi vas posar, ho tinc aquí apuntat, que et venien ganes de fer un gest desmesurat. I no sé si era una cosa teva, si ho estaves demanant al país, que s'havia d'omplir carrers. No, escolta, jo no em sento, i ho dic sincerament, no és ni... És que seria una immodèstia bestial. Jo no parlo en nom de ningú. Jo no puc representar ningú. Durant dos anys em van escollir la gent de Girona i podia parlar una mica, però jo sóc un ex... Pues la gent escolta, Lluís. Quan el Lluís Llach parla, el país escolta. Potser m'escolta o s'adorm, però jo no el represento, per dir-ho d'una manera. No tinc cap legitimitat democràtica per parlar de la gent. És veritat que jo aquell dia estava tan indignat que si algú em diu anem a signar, doncs signo el que sigui. O anem a fer el que passa amb 70 anys, a fer el saltiró de la cardina, ja em costa. Escolta'm, dimarts comença el judici. Terrible. Això no és un judici, home. Què és? Això és un escarni a tots els valors democràtics bàsics d'una democràcia que s'ho cregui. Això, per mi, ho sento. No sé si això és una prevaricació des del principi fins al final. Amb tots els poders de l'Estat implicats, des de tinents coronels de Barcelona fins jutges que han canviat com es diu això, el de llonces de la història, el signe de la història abans de morir, fins a uns tribunals suprems, fins a una audiència nacional que actua com un top, fins a... Escolta, jo soc testimoni... Sí, t'han acceptat a tu, a més a més, eh? Ah, no, pensava que anaves a dir que has anat a testificar, eh? Sí, sí, però és que jo vaig viure amb els dos Jordis i la mentida... Però és que és una mentida, un test de càmera. En tens moltes de càmeres mirant ara mateix, pots dir on vulguis. Però és que és indignant, és una estafa, una mentida, i que això es pugui acceptar com causa judicial, havent-hi tants documents, havent-hi 30.000 testimonis del que va passar allà, havent-hi la premsa que havia pujat a dalt dels cotxes abans que els pobres Jordis, i que jo els vaig aconsellar que pugessin allà dalt perquè si ningú els veuria... Això ho diràs al Suprem quan declaris o no? Home, t'ho diràs, espero que m'ho pregunti. Sí? Estàs nerviós? T'has preparat d'alguna manera per testificar? No, home, hi ha un senyor que es veu que és especialista
El de Vox, que es veu que abans de fer-te la pregunta, te declama l'himne de la Divisió Azul. Què dius? Això és mentida. Se la sap de memòria, que és una meravella, sí. Hi ha algú que se sap l'himne de la Divisió Azul, és fantàstic, eh? Doncs sí, tinc ganes d'anar-hi. Ja, va, escolta'm, amb tot el que dius entenc que no ets massa optimista en com pugui acabar aquest judici. No, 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 això no, però gens, i jo crec que serà un escarni i un escarment. I, per tant, jo crec que la gent d'aquest país ens trobem en una situació molt estranya, anímicament, i jo crec que hem de reaccionar cívicament, pacíficament, perquè hem de reaccionar molt fort. O sigui, són els nostres representants, estan escarnint 2 milions i pico de persones, estan jutjant 2 milions i pico de persones. No es pot acceptar això. No hi ha... Quan les lleis funcionen així, vol dir que la llei té un problema. No és el nostre problema, el problema és el de la llei. Quan les constitucions, com deia avui el Sánchez, no permeten el dret a l'autodeterminació... Avui ha estat taxatiu, eh? Ho ha dit moltes vegades, però avui és com si no s'hagués sentit prou, ho ha tornat a dir. Però un demòcrata que no estigui, i més si és d'esquerres, que no estigui a favor de l'autodeterminació de les persones o dels pobles... I si una Constitució no ho accepta, vol dir que la Constitució té un problema, no l'autodeterminació, té la Constitució un problema. Però bé, aquí està tot al revés, i es manifesten, i se senten poderosos, i reconquisten, i una esquerra desarticulada, bé, si se li pot dir esquerra, i la gent de Podemos que no pot influir sobre... On són les esquerres? Les has trobat a faltar amb tot aquest conflicte? Home, jo el que trobo... Tu, que sempre has reivindicat i, diguéssim, t'has posicionat en èpoques molt complicades de la història. Sí, no, però diguem que jo ja des del Felipe González, que crec que va trair tot... Que el vas votar, per cert, no? Tu votaves Felipe González? Al principi, sí. Però també el vas denunciar, el vas demandar, em sembla. Home, i tant. Has fet les dues coses, votar-lo? I jo he tingut un plaer sentir el videll del tribunal dient Felipe González Márquez. Preséntese al tribunal. Jo estava molt somriure fins aquí. I has vist el que ha dit el González aquests dies amb tot això del relató? I vols que ho recuperem? Com vulguis, sí. Sentim el González, aquest home que... Sí, però la gent s'indignarà, no? Posem-lo, perquè si més no potser hi ha algú que no ho ha vist. Escoltem en Felipe González aquesta setmana. No necesitamos relatores. Me preocupa mucho la degradación institucional. El Ejecutivo tiene que discutir con el Ejecutivo de Cataluña, no de Estado a Estado, también discute con el Ejecutivo de Castilla-La Mancha. Què et sembla? Un desastre. Però aquest, el desastre ve de lluny. El que passa és que el tenen en actiu i el treuen a passejar quan el necessiten, i al cap d'unes hores que ell ha fet les declaracions, tothom marxa enrere. Però vaja, no és pitjor que el Bono, que el Page, que quants n'hi ha. Aquests barons del PSOE. Escolta'm, tot això del relator, quin merder que s'ha muntat amb això. Et sembla que convidem en Jordi Aplanell i ens expliqui, ens il·lustri una mica sobre què ha passat amb el relator? Endavant, Jordi. A veure, aviam si ho entenem millor. Bona nit, Cris. Doncs el cert és que el govern espanyol de moment ha donat per trencades les negociacions, i el cert és que hi havia discrepàncies de fons sobre el format que havien de tenir aquestes converses. Ara ho repassem tot plegat, perquè on sí que hi havia acord entre el govern català i el govern espanyol era en la necessitat de trobar alguna figura neutral que coordinés aquest procés de diàleg. La Generalitat volia que fos un mediador, una persona de perfil internacional, sense interessos polítics propis, que fes de mitjancer entre les dues parts. Ara ens apareixerà aquí, al centre de la taula, entre les dues posicions. La Generalitat, com dèiem, parlava del mediador, però, en canvi, la Moncloa parlava d'un altre concepte, el de relator. El relator seria una espècie de notari, perquè ens entenguem, algú que hauria hagut de donar fe del que es digués en aquestes converses, però sense de fer d'àrbitre en cap moment. Però aquesta no era l'única discussió que tenien en aquests moments. També discutien al voltant de qui s'havia de seure en aquesta taula de negociació. La Generalitat era partidari que les converses fossin entre partits catalans i partits espanyols. I això hauria hagut d'incloure, com a mínim, un representant de Junts per Catalunya, també d'Esquerra Republicana, del PSOE i d'Units Podem. En canvi, des de la Moncloa apostaven per una fórmula diferent. Volien que el diàleg fos entre partits catalans, emulant la taula de diàleg que, de fet, ja existeix amb representants de Junts per Catalunya, d'Esquerra, del PSC i dels Comuns.
Una altra de les discrepàncies és qui havia de ser aquest relator, la persona que coordinés tot aquest procés de negociació. Han sonat diversos noms aquests últims dies, alguns amb més força que d'altres, com per exemple el de Josep Sánchez Llibre. Ell és el president de Foment del Treball i el mes de desembre ja va propiciar una trobada entre Pedro Sánchez i Quim Torra, ho recordareu, al Palau de Pedralbes de Barcelona. A més, havia estat dirigent d'Unió Democràtica de Catalunya i diputat de l'antiga Convergència i Unió. De l'antiga CiU també n'ha sonat un altre nom. És el de Miquel Roca, advocat i un dels pares de la Constitució, però ell mateix ja s'ha autodescartat i a més ha explicat que ningú li havia fet aquesta proposta per exercir com a relator. Dos noms més que encara provenen de Catalunya. El primer, el de Juan José López Burniol. Ell és notari i, de fet, el mes d'octubre de l'any 2017 va ser un d'aquests mediadors informals que va treballar per evitar tant la DUI com l'aplicació de l'article 155. I encara des de Catalunya, un altre nom, el de Xavier Domènech, exlíder dels Comuns i, a més, historiador. De fora de Catalunya també s'ha parlat d'una altra persona. És un professor del País Basc, Daniel Innerarity, que és filòsof. I si m'ho permets, Cris, a tota aquesta llista encara hi afegirem el nom d'algú altre que de fet s'ha autoproposat, podríem dir, com a relator. És Francisco Nicolás Gómez, el pequeño Nicolás. Ningú li havia demanat que es presentés com a relator. Ell va fer el pas i al final tampoc ningú li ha fet cas. Però, en qualsevol cas, pequeño Nicolás al marge, a la Generalitat tampoc li agradaven els altres noms que s'havien posat al damunt de la taula. El govern català apostava per perfils internacionals perquè entenia que d'aquesta manera serien més neutrals. I alguns mitjans havien publicat que, de fet, el govern havia enviat a la Moncloa una llista amb 6 noms de possibles mediadors internacionals. Aquests noms, per cert, de moment encara no han transcendit. Però vaja, sigui com sigui, aquesta fotografia de la taula de negociació en aquests moments està penjant d'un fil. Per què? Doncs perquè el govern espanyol de moment ha acusat la pressió de Vox, del PP, de Ciutadans i, de fet, també d'alguns dels seus propis barons territorials. Pablo Casado, amb Albert Rivera i també Santiago Abascal han convocat per demà a Madrid una gran manifestació per protestar per la política que està fent a Catalunya Pedro Sánchez. I, de fet, Casado l'ha acusat directament de traïció. Ara feia força anys que el PP no organitzava una manifestació contra un govern socialista d'aquestes característiques, però ja en l'època de Zapatero havia participat en altres marxes similars. La majoria eren contra la política antiterrorista de Zapatero, però també va participar el Partit Popular en dues marxes que van ser especialment sonades. Una de l'any 2005 contra la llei del matrimoni homosexual. Una manifestació, per cert, en què hi va participar qui llavors era l'arcabisbe de Madrid, Rouco Varela. I una altra de l'any 2009 contra la llei de l'avortament. Doncs bé, ara el PP, al costat de Ciutadans i de Vox, vol repetir una imatge similar per continuar afegint pressió sobre el govern espanyol i aconseguir esberlar aquesta taula de negociació. De fet, ara per ara ja s'han trencat les negociacions per part del govern espanyol perquè Pedro Sánchez ha imposat una nova línia vermella. Diu que no es pot parlar del referèndum, Cris. Gràcies, Jordi de Planell. T'han ofert a tu ser relator, no? Què rius? No, home, perquè tot això és mentida. És mentida. Sí, home. És teatre. Sí, el Sánchez no ha volgut mai aprovar els pressupostos amb els independentistes. Això era la seva crucifixió. El que passa és que imagino que de cara a ell mateix i a Europa ha de fer com sí. Jo crec que, vaja, el crucifiquen, o sigui, segur, com a verges. I, per tant, no, tot això és un relat que es munta, però que tenia d'acabar així. Val a dir que tinc entès que la Generalitat no va dir mai relator ni mediador, sinó que va dir facilitador. Facilitador. I que quan es va haver de traduir, es va dividir. Però no ho han volgut mai, però per favor. Tu t'imagines... Però i per què no surten i ho expliquen, això? No ells, sinó perquè aquí els polítics catalans que diuen no l'han volgut mai. Qui, els polítics catalans? No, perquè no els hi toca, els polítics catalans. Els polítics catalans han d'obrir totes les portes al diàleg. És la manera que sempre hem dit que ho faríem. O sigui, ara imagina't. I precisament per això ells ofereixen aquest suposat diàleg, perquè de cara a la política internacional han de justificar que dialoguen i ara diuen que Catalunya ha imposat no sé què. Escolta, ja. És igual. Jo et preguntava abans pel González, però veig que amb en Sánchez tampoc ets massa optimista, que diguéssim, no? No, home, és més guapo, eh? Escolta, ah, ja és una qüestió de guapura, vols dir? Ja han guanyat alguna cosa, eh? Ja abans t'empipaves i deies que lleig. Ja. I ara t'emprenyes i dius, home, és guapo, ja. Llàstima. Hem vist aquelles tres fotos, no? Vox, Ciutadans, Partit Popular... Tot això
t'espanta, ara allò seriosament, eh? Sí. Sobretot perquè tu has viscut en una època molt complicada i no sé si estàs retornant de temps que no et pensaves que podrien tornar, no? Jo estic, però ho dic així, ho diu en Lluïset Bum Bum. Tal com raja, sí. Jo estic convençut de que volen un cop d'estat institucional o no. Institucional serà el 155 i no el que tinguin a mà. Però ells van això i, a més, ho tenen determinat i, per tant, nosaltres hem de calcular bé el temps dels nostres momentums, per dir-ho d'alguna manera. Però estàs dient, per tant, que... Que aquests volen un cop d'estat. Sí. Ho dic. I tu no ho dius? Jo t'escolto. Ah, molt bé. I com ha de prevenir Catalunya això que vindrà més o menys... El 155 i tot això. Perquè no serà com el que hi va haver, sinó un 155. Bueno, és el que diuen. Sí. És que, clar, la gran diferència d'ara és que, primer, fan un 155 sense que sigui constitucional, sí, però l'imposen com un costum ja habitual a la nostra política, el que és un disbarat democràtic, i tothom ho accepta, el que és un altre disbarat democràtic, el PSOE també, i el Tribunal Constitucional també. I ara ja, en el programa electoral, diuen que... I no t'has entrat el de TV3 i tot sí, això? Sí, sí, no, Maxi, déu-n'hi-do. Però ara ja, rebut serà, força. Ara ja serà en el tribunal... Ai, perdó, en el programa electoral. O sigui que ara tindran quasi l'obligació. Però aquí estem davant. Jo crec que tot això amaga. Jo estic una mica amb la teoria del doctor Delgado, que és una persona interessantíssima, que encara a vegades... però diu... La toca, eh? La toca molt. Escolta, els poetes de la generació del 27 tornarien a dir allò espanyolito de l'alma, eh? Una Espanya te va matar, doncs estem en així. I en aquests moments terrorífics sempre és l'Espanya negra la que guanya. Allò de 60 anys de bombardejar Barcelona és sempre 60 anys de l'Espanya negra que torna. I tu agafa la història des de fa... des de quan vulguis, no del 1714, i anem així. Com ho podem evitar? Amb lluita democràtica, mobilització, internacionalització, avisar i prendre les nostres mesures. Perquè l'única possibilitat que jo veig és o això o rendició. Jo als 70 ja no tinc ganes de rendir-me. I me temo que la gent jove, que t'ha estat una mica de llibertat, no tota, tampoc té ganes de rendir-se, no? I que no hem fet tot el que hem fet durant aquests 10 anys per rendir-nos ara. El que passa és que la situació és molt complicada i molt difícil i els riscos són molt, molt alts. Forts. Sí. Per tant, entenc que els veus governant d'aquí poc. Aquests, si els deixem, sí. Per, ah, perdó, no, el del... És que, clar, el problema no són ells, el problema és... que l'estat espanyol ha utilitzat durant els últims 30-40 anys els mitjans de comunicació per treure massa crítica de l'electorat espanyol i convertir-lo en un electorat que pugui tranquil·lament votar pseudofeixisme. Jo sempre dic, un demòcrata, però demòcrata de veritat, madrileny, que és una ciutat que estimo i que hi tinc molts amics i que quan anava a cantar era orgàsmic, no? Escolta, baixa i va comprar un diari. Quin diari compra? Val, ja t'entenc. O no, compra el diari, imaginem que no li agrada cap, i va posar la ràdio. O posa la tele. Però no parlem només de política, eh? Parlem de molt més... Per tant, tot això ho han orquestrat els mitjans de comunicació? No tot, però una gran part sí. I, de més, et diria... És que els grans mitjans de comunicació no han sigut comprats pels grans lobbies de l'IBEX 35 per fer això? No és per això que els van comprar? I ara que els tenen i han aconseguit que les manades siguin normals, a base de fer programes totalment d'imbecilitat ciutadana, què fem? Però aquí l'esquerra ha estat poc viva, també, diguéssim, no? L'esquerra, això és una malaltia que ve de lluny. L'esquerra, la socialdemocràcia, per no dir l'esquerra, de veritat, la més esquerranosa, la socialdemocràcia, la generació dels Craxi, Fabius, Papandreus i González, varen trair absolutament el seu paper històric i el que varen assumir era gestionar el capitalisme més bèstia, a més, el que els hi va deixar el Reagan i la Thatcher, pràcticament.
amb molt d'entusiasme. Aquest senyor, González, algun dia hauria d'explicar els seus negocis a Venezuela, per exemple. Amb els Calderes i no sé quanta gent. Algun dia hauria de fer. Ostres, et veig molt, molt, molt negatiu. No, no, res, res. No, no, no. Mira, deixa'm que obri el torn de preguntes als companys periodistes, a veure ells com ho veuen. Odei, va, començo per tu ara. Sí, la setmana que ve comença el judici als presos polítics i la resta d'encausats, i durant força setmanes i mesos hem anat sentint que la sentència d'aquest judici pot ser una palanca democràtica, o el momentum, que pot passar alguna mena de cosa que faci que l'independentisme reaccioni després del final abrupte de l'anterior mandat. A hores d'ara, però, Junts per Catalunya, Esquerra i la CUP no han pactat el que se'n diu la unitat d'acció independentista, una estratègia comuna. A més, hi ha sempre una pugna constant per l'hegemonia, unes motxilles que s'arrosseguen. Què ha de passar després del judici? Li volia preguntar primera cosa, què és el que ha de passar, quina ha de ser la resposta i si creu que hi haurà unitat perquè aquesta resposta pugui arribar on volen que arribi. Aviam, però jo no hi entenc, eh? Però jo crec que la unitat vindrà perquè nosaltres els obligarem. M'explico? Perquè nosaltres seguirem sortint al carrer sense preguntar-nos i tu d'on vens i tu qui ets. I per tant, jo crec que a la llarga no hi haurà més remei que fer una unitat estratègica. No dic pas d'anar agafadets a la mà, que no cal, ni és convenient, segurament. Després et voldria dir una cosa. Jo crec que el judici, a part dels nostres momentums i la nostra indignació, que ja no cal el judici, ja comença molt abans, és una oportunitat de posar l'estat espanyol en un mirall i sobretot de posar-lo davant del mirall d'Europa. Sabem que Europa està en un moment dificilíssim, però Europa haurà d'acceptar tenir una Turquia en el seu flanc sud. I per ella això serà molt greu, malgrat que estan passant coses gravíssimes a França. El Macron està fent les leyes mordaza, d'alguna manera el Macron, la gran república francesa, els està fent. Malgrat això, Europa haurà de decidir si accepta tenir una Turquia baix. I després el nostre momentum. Escolta, és que la indignació, jo no sé com la canalitzarem, no? Espero que la classe política ho sabrà fer, o si no, que ho facin les entitats socials, o si no, tornarem a sortir, ens mirarem les iaies als ulls i direm anem-hi, anem-hi, i aviam què passa. Mariano. ¿Qué tal? Buenas noches. Ha aludido usted antes a la posición del presidente, del gobierno sobre la autodeterminación, referida al texto constitucional. Me gustaría saber si usted me puede citar una constitución de un país democrático del mundo que reconozca el derecho de autodeterminación. Todos los países que han firmado la Declaración de Derechos Humanos. No, pero si hay una constitución en el mundo, que no sea la española, de un país que reconozca el derecho de autodeterminación. Repito, todos los que han firmado los derechos humanos, porque además cuando lo firman, reconocen en la firma, en la signatura, que los derechos humanos serán prevalentes. O sigui, no només... La autodeterminación, usted sabe que la ONU la reconoce para colonias oprimidas, etcétera. No, esto es lo que se ve... Yo le estoy preguntando, usted se quejaba de que la Constitución, el presidente del gobierno ha aludido, que la Constitución española no existe el derecho de autodeterminación, que es lo que usted ha criticado. Sí que existe, porque... Yo le pregunto si usted me puede citar un país del mundo... Todos los que han firmado los derechos humanos... reconozca el derecho a la autodeterminación. Bueno, no nos entenderemos. Todos los que han firmado los derechos humanos y que además cuando los firmas reconoces ante la ONU y los internacionales que las leyes de derechos humanos son prevalentes sobre las de la Constitución. Todos estos tienen en su Constitución el derecho a la autodeterminación. Bueno, pero yo ya no digo más, o sea, usted piensa que no, yo pienso que sí, que venga aquí algún jurista importante... Y que vingui un relator y un mediador y ens ho resolgui. Eider. Buena nit. Hola. Bueno, teniendo el honor de tener a Lluís Jac delante... Y, por favor. Bueno, que me gustaría ahondar en ese temor que dice le despierta la manifestación de mañana. Porque esta semana he estado en Madrid, estamos trabajando en 360 grados sobre la transición y bueno, he tenido oportunidad de entrevistarme con mucha gente y entre ellos algunos ex altos cargos de los últimos gobiernos franquistas o del tardo franquisto. Y insisten mucho en que la transición fue modélica, pacífica. Y claro,
Yo he sacado muchas conclusiones y entre ellas, no sé si de aquellos polvos, estos lodos, ve que realmente lo que estamos viviendo ahora viene por una transición fallida. ¿Hasta qué punto digamos, hubo unas puertas giratorias en aquel momento? No, a ver, la situación, ¿m'entens en català? Sí, la situació era dificilíssima, eh? O sigui, no hem de dir, ah, no... I, per tant, era una situació amb els fusells damunt de la taula de la Constitució, eh? Hi havia un motorista que, després de cada article aprovat, s'anava aviam si l'exèrcit deia alguna cosa o no. O sigui, va ser així. Per tant, en el 78 el que es va fer és un pacte d'una Constitució que després, amb el somni de que la democràcia s'anés assentant, s'anés legitimant, la lectura d'aquesta Constitució s'obriria absolutament. S'accepta nacionalitat, que tu i jo som d'una nacionalitat, perquè tu quan vas a la RAE i busques nacionalitat, diu allò que deriva de nació. O sigui, la Constitució espanyola ho diu, que som una nació. Però diu d'una manera perquè no ofengués el motorista que tenia que dur. Eh? Aleshores, allà hi van haver uns pactes de supervivència del franquisme, uns pactes que va implicar no portar-los als tribunals, uns desastres, etcètera, etcètera. Ara, a mi hi ha gestos que són els que més m'indignen. No és la Constitució en si mateixa, sinó la lectura que se'n fa una vegada la pràctica democràtica, i després una altra cosa que m'indigna, un fet que m'indigna. Després del 23F, l'endemà del 23F, el rei Joan Carles va demanar a tots els caps dels poders polítics, el Carrillo, suposo que el González, el Suárez, una reunió a les Zarzuela, em sembla que va ser, i els hi va dir, i no va convidar ja els catalans i els bascos en aquella reunió. És la primera vegada. És la primera vegada, no havia passat mai. I els hi diu que si no paren el de Catalunya i del País Basc, allò, ell no pot aguantar els militars. Aquesta, més o menys, és la conversa. I a partir d'aquí venen les famoses loapes, etcètera, etcètera, etcètera. La segona gran traïció per mi és, però per mi, i com que sóc d'esquerres en dic traïció, és que el partit que estava destinat per la història del procés que començàvem en el 78, a transformar l'Estat i convertir-lo en un estat democràtic, és evident que no podia ser tant el Suárez com el socialisme. El socialisme arriba al poder amb una majoria bestial. I aleshores, ells fan algunes coses, sempre dic, positives, no? Sanitat, la llei de sanitat, l'educació i altres coses, que jo no nego que sigui positiu. Ara, no varen moure un bri, un pèl de l'Estat. La policia assassina amb crims afrosos, per dir-ho d'una manera, terribles, al lloc. La judicatura, al lloc. El top es converteix. I després ell comença a pervertir tot el sentit democràtic de l'esquerra. I acaba amb el nepotisme, el director general de la Guàrdia Civil perseguit por ahí, el director general del Banc d'Espanya a la presó, i ell fa una cosa insospitada en democràcia. I aquell dia jo crec que és quan hi ha un abans i un després. El dia que el Felipe González, en contres de dimitir, acompanya en el senyor Barrio Nuevo a la presó, aquell dia la transició s'ha acabat de veritat. S'ha acabat. I jo és aquell dia que dic, ui, si tu escoltessis les meves cançons, veuries que jo no era independentista. Jo era autodeterminacionista per principi. Si tu agafes, que a més hi segueixo creient, i dic que venim del nord i no creiem en les fronteres i darrere, jo ho penso, això. Però hi ha un estat que m'obliga per poder ser ciutadà del món, primer intentar ser ciutadà del meu país, perquè no em deixa, considero jo. I és això que penso que la transició aquí va ser ja un patinatge absolut. Perdona, he fotut un rotllo. No, Déu-n'hi-do. No, escolta'm, ben atents que estem tots. Sergi Picazo.
Lluís, tornant al tema de... Hola, crític. Hola, què tal? Hola, Lluís. Tornant al tema del procés i del debat constituent. Jo visc en un barri obrer de l'àrea metropolitana de Barcelona, molt castellanoparlant, majoritàriament castellanoparlant. No hi ha gaires banderes, ni indepes, ni tampoc gaires espanyoles. És un barri amb molts problemes socials, econòmics. A mi em fa la sensació, i potser m'equivoco, però que aquests debats constituents, que fins i tot m'atreviria a dir que el gran debat del procés no hi està arribant, no està penetrant en aquests entorns socials, que segurament tenen com a prioritat entre els seus problemes la lluita per l'habitatge, la lluita per l'educació pública, per la salut, etcètera, etcètera. No? I és la clau, no? Perquè no és un gruix de la població, diguem-ne, votant del PP, ni de Ciutadans, ni de Vox, ni és espanyolista. Segurament cantaven l'estaca en el seu moment, però avui no entenen, no acaben d'entendre el tema INDEPE. No? Com us ho fareu amb el debat constituent, amb aquesta nova fase que entra ara? O sigui, un cop ja vistes totes les derrotes i insatisfaccions que el procés, no? I esperances frustrades, si vols dir, que el procés ens ha portat, no? I aquest topall que en el que sembla que estem del 48%, no? De vot favorable a la independència, com us ho fareu? Com t'ho faries tu per arribar a aquest gruix de població? Que segurament ens està veient ara. I segurament t'estan veient. Primer dir que si no hi arribem ja hem de reconèixer un fracàs. Jo crec que el problema és que es confon sempre independentisme amb banderes i identitats. I això està molt ben explotat, no solament per les dretes unionistes, sinó també per esquerres, potser no tan unionistes i fins i tot aquí distants. Deixa'm dir-te una cosa. Jo crec que a partir del Carod Rovira, o sigui, estem parlant d'anys, sí. El contingut semàntic de l'esquerra ha canviat absolutament. Hi ha un gran canvi. Sí. Hi ha un gran canvi. Per nosaltres, social i nacional és sinònim per nosaltres, per mi. Sí. I no hi ha una altra possibilitat. I jo què li puc oferir amb aquests debats constituents? Que nosaltres no li preguntarem si vol la quatribarrada. Li preguntarem on vol el cap. M'explico? Li preguntarem on vol el cap, on vol l'escola. Perquè les temàtiques que desenvoluparem seran temàtiques de problemes constituents. Sí, sí. Portareu els debats a la mina de Sant Adrià Barcelona, a Cornellà, a Sant Ildefons, vull dir, aquests barris, no? Però, hòstia, la pregunta ho fem. Et vull veure allà. No, no, home, jo tinc edat, però si puc... Què vols dir, que no hi aniràs sempre, tu? Jo tinc 70 anys, tia. No, però és clar que sí que hi anirem. Però és que, a més, la metodologia que hem fet facilita això, perquè nosaltres el que provoquem en la fase del debat és taules de 12-15 persones. O sigui, aquesta gent se pot autoconvocar ella mateixa per dir què vol en el seu barri, quin tipus de medicina vol, quin tipus d'escola vol. S'ha d'inscriure només a una web i a partir d'aquí ja està. No tindrà cap vigilància, cap... per dir una bajanada. 12 persones de Vox, si volen, poden fer el debat constituent. Seria molt interessant. I ojalà, Vull dir... No, a veure. No, però vull dir, clar, aquí volem arribar, home. És... I et diria més, jo vaig ser diputat 2 anys, i no sé quantes lleis es varen fer. Jo crec que varen fer 20 lleis que després no es varen poder executar, que totes anaven amb aquesta línia de social. El que passa és que amb més èxit o menys èxit. Escolta'm, Lluís, tu deies que... Ja, que vols beure aigua o vols descansar una estona? No, és que estaríem molta estona. Què vol dir que no entens res? Pues t'hem portat perquè ens ho expliquis, Lluís. Tu vas estar Junts pel Sí, sí. Perquè precisament... Segurament deu ser la vegada que això de la unitat ha funcionat més. Sí. Però s'han anat pel pedregar. Sí. Ho veus reconduïble? O està molt clar que aquí els partits van per la seva banda i això de l'independentisme unit ha passat a millor vida?
Jo et diré el mateix que he dit abans. Jo crec que els obligarem a tenir unitat estratègica. No cal que vagin junts com si fossin del mateix col·legi. Però sí que jo crec que sí. A més, és que ho hauran de fer per egoisme. Per tant, ser de diferents partits, però amb una unitat estratègica. Clar que sí. D'acord. Per cert, t'has fet de la Crida o no? Jo, si m'he fet de la Crida, no. M'he fet del Consell de la República. Ah, d'acord. Molt bé. Coneixes el Maiol Roger? N'he sentit parlar. Allà el tens. Perquè ah, sí, porta ja, home, tota l'estona... Clar, sí. Però n'has sentit a parlar bé o malament? D'un noi una mica perillós. Ah, doncs anem a provar-ho. Maiol, defensa't. No sé per què ho diuen, eh? Gràcies. Lluís, m'agrada jutjar-te, si em permetes tutejar-te, m'agrada jutjar-te com a polític, és com jutjar Michael Jordan jugant a beisbol. Amb això que es diu Consell Assessor per l'Impuls del Debat del Fòrum Cívic, Social i Constituent. Nom curt, eh? 100 hectàrees de l'Amazones s'han hagut de talar per fer les targetes. Aquella senyora, si volgués posar les ungles, necessitaria 345 dits, però vaja, jo proposo alternatives, una seria esplai processista, o la que ve d'una senyora que es diu Inés Georgidan Arrimadas, que és el xiringuito del procés, l'enèsimo. Bé, tu primer has anat al Consell i després has vingut al fax, al revés que ve a Telegon, és d'agrair, i has dit que és una manera de guanyar temps. Està bé perquè tots els intents de fer un procés constituent fins ara han estat una pèrdua de temps, precisament. També has vingut a dir que la teva vida és un fracàs, va molt en la línia del govern de la Generalitat, i t'he vist molt amic dels socialistes, especialment de Felipe González, no sé per què, és un home com cal, però has destacat una virtut de Pedro Sánchez, que és guapo. Per tant, jo proposo que el relator, facilitador, mediador, marinador, sigui Joan Cortajarena, per exemple, per posar un nom així, un tio formós. Saps qui és o no? És un model. Has dit que si això fos Amèrica tindríem 20 pel·lícules. Jo no sé si la declaració d'independència seria comèdia o drama. El que sí que tinc clar és que la unitat independentista seria ciència-ficció. I bé, t'he vist preparat per plantar cara a l'interrogatori de Vox. Els hi pots cantar allò de mireu-los com van, neofatxes de sempre, i potser si et gires i els dius als presos que tinguem sort, doncs ja hauràs fet algun paper. Moltes gràcies. Sí, sí, aplaudiu, aplaudiu a Maiol. Clar. Com fa que no cantes que tinguem sort? De veritat? De veritat. No a la dutxa, no, no. És que jo vaig plegar el 2007. Vas plegar? Definitivament? Sí, però... T'han fet cantar una mica últimament. Exacte. De tant en tant me fan... Ara ja tinc aquella veu que... Ah, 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 ah. Que, bueno, però la gent, jo li dic que entraré com un iaio, és igual. Et veig molt obsessionat amb això de l'edat, no? No, però... Però si estàs amb 70 bé? Sí. Bueno, ja m'agradarà arribar-hi, vull dir... Perquè ho assumeixo. No, no, ja va bé, t'ho vas dient cada dia, no? Clar, no, és que ser iaio és molt maco. Bueno, i tant, i tant. Escolta, m'has vist que tenim allà... Hòstia, sí, els conec. La Ivet Nadal, el Caim Riba... I com el Maiol fot una mica de canya, ara ho relaxem una mica i hem preparat, els hem demanat que... A més, ha estat un atraco directe, eh? Si ens podíem fer una versió d'en Llach i ens fan aquest que tinguem sort. Gràcies, eh? Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tinguis sort i que trobis el que t'ha mancat en mi. Si em dius et vull, que el sol faci el dia molt més llarg, i així robar temps al temps un rellotge aturat. Que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar ahir. I així pren tot el fruit que et pugui donar el camí que a poc escrius per demà, que demà, que demà mancarà el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Si vens a mi, no em demanis un camí planer,
ni estels d'argent, ni un demà ple de promeses. Un poc de sort i que la vida ens doni un camí ben llarg. I així pren, i així pren tot el fruit que et pugui donar el camí que a poc escrius per demà. Que demà, que demà mancarà el fruit de cada pas. Per això, malgrat la boira, cal, ai, cal caminar. Mira, anem a veure. Gràcies. Anem a veure el fruit. Sí. Sí. Bonica. Moltes gràcies, eh? Com estàs? La Ivette Nadal i Hola. El Caim Riba. Encantat. Què et sembla, Lluís? Home, a més fan una versió que me la renoven. Sí. Clar, això és l'interessant. Gràcies, eh? Això és l'important. Perquè, a més, amb l'ukulele ho he fet, eh? Sí. Què? Clar, ja ho sé, eh? Que tenir el llac aquí i haver-li de cantar el petit cançó. Això impressiona, però emociona, també, no? Que bé, que bé. Bueno, gràcies, perquè els hem demanat que féssiu aquesta... Per cert, després ens tornareu a cantar cançons del teu últim disc, del Tornar a Mare. Exacte. Què vol dir Tornar a Mare? Tornar a Mare parla de renéixer, no? De tenir una altra oportunitat per tornar a viure, per recuperar una identitat malmesa, i ho farem una mica més alegre. Ja fa 2 anys que vaig escriure aquestes cançons i ara doncs anem a cantar a la vida, no? A l'esperança, amb un somriure, ballant, amb poesia i cançó, però amb alegria, no? Molt bé. I amb en Caim, col·laboració amb aquest disc, amb altres projectes, amb què? Vàries coses, no? Estem arranjant una mica material meu antic, estem fent un espectacle nou, Esteu fent un espectacle nou? Quin espectacle feu? Estem fent a través d'un poemari que he fet, doncs hem anat lligant cançons i poemes una miqueta més modernes, portant una mica cap al seu terreny. Molt bé. Estil. Després us tornarem a sentir, 2 actuacions més. Gràcies, Lluís, que te m'has deixat el barret. Oix. Vine. No marxis perquè... No hi som tots, sinó bé Pilar Rahola. Endavant, Pilar! Fins aquí estem allà. No, no, bé, bé, ella la volem veure caminar, la Pilar. Hola. Als seus peus, senyor. Hola, carinyo. Bueno, preparant-nos. Sí. Mare meva, aquesta cançó és que ha format part tant de la nostra vida. Moltes gràcies. Li has dit carinyo? Sí, carinyo, molt carinyo. T'ho dius sempre quan et veu, la Pilar, carinyo? No sé, no sé, carinyo, de tant en tant. Ens abracem i ens achutxam. Espera, espera, que us estem donant l'esquena així. Perdó. Amb aquest senyor, Cris, molts de nosaltres vam iniciar un procés de consciència. Les cançons formaven part d'un moment i d'una presa de consciència. Ja tenim moltes vides, no? Què ens anava a dir, Lluís, que tornaríem a tenir presos polítics? Que tornaríem a manifestar-nos per les llibertats? Que tornaríem a tenir el feixisme al carrer? Que tornaríem a... Bueno, fins i tot la mòmia del Franco, tu, ja ens pensàvem que ja estava desfeta i vés a saber que no hi ha manera, tu, i també ens la remenen, no? I que tindríem una voluntat d'aterrir milers de persones. I, a més, jo coincideixo amb tu i ara ho explicaré, això acaba de començar. Doncs això acaba de començar. Ho sentirem després perquè vens allò afectada, eh? Vinc amb consciència, perquè si no ens comencem a preparar, ens agafaran... Home, ja has vist el que ha dit, eh? És que, Cristina... Em quedo amb allò que has dit, eh? Escolta, això és l'inici de moltes coses. Tenen una ruta, tenen un full de ruta fet i passa per Catalunya. Bueno, Lluís, gràcies per haver vingut avui a plató. M'ho he passat pipa. La propera vegada que vinguis et fem cantar tu. Et sembla bé o no? Agafo aquest... No te me'n vagis, vine aquí. Fem uns quants anuncis i de seguida tornem amb el fax, amb la Pilar. Gràcies, Lluís. No marxeu. Fins ara. We the